nosaltres vivíem a Girona, en una casa unifamiliar molt gran. Tenim un sol fill i llavors vam decidir que el dia de demà, jo he corregut molts anys en moto, i vam pensar que volíem viure en planta baixa i que voldríem deixar-li una cosa de futur en l'únic fill que tenim. Llavors va vindre el de dir què podem fer, i vam mirar diverses opcions, construir en fusta, construir amb altres acabats, amb Portland. I al final ens vam declinar per la fusta, per la calidesa i perquè fa molts i molts anys, quan érem joves, havíem estat a la vall de Camprodon i havíem estat, per cert, en una casa que havia fet l'Albert de Fustec, diguéssim. Ens en van ensenyar de fetes, que això és molt... Tens el convenciment que aquesta gent fan les coses com Déu mana, els acabats són de molta qualitat. Jo crec que no he arribat a 7 mesos, 7-8 mesos, des que posem la primera pedra aquí, el primer fonament, la primera excavació per fer els fonaments, fins que tenim la casa acabada. Sempre ens van aconsellar ells de com es tenia que fer, perquè nosaltres no havíem fet mai una casa. Jo, en principi, era una cosa molt novedosa i vam arrencar. I la veritat que avui per avui ja hi vivim, estem supercontents, hem pogut marxar de Montjuïc i hem pogut fer un somni que per mi, la meva dona, era un somni. Volien una casa molt senzilla, en planta baixa, pràctica, accessible, amb una premissa molt clara que eren vistes a la muntanya de Sant Roc, que tenim aquí darrere. Això sí que va ser una idea de projecte que tenien claríssima. Una zona d'estar menjador, cuina bastant oberta, però alhora tancada per aquesta mica de separador. 2 habitacions, una per ells dos i una per teletreballar ella, i 2 banys, funcional, petita i adaptada al que realment volien. Abans de Nadal vam marxar de vacances de Nadal amb l'estructura tota muntada, coberta d'aigües, i l'1 d'abril fèiem l'última visita d'entregar l'habitatge. Construir-la amb el temps que vam construir, o sigui que va ser superràpida de construir i amb els acabats que ha acabat tinguent, ha estat, crec que un repte també per ambdues parts, per part meva per portar tot el control de l'obra i per part de l'empresa perquè tots els industrials estiguessin coordinats, estigués tot com havia d'estar i que la planificació funcionés a la perfecció. I l'acompanyament que te fan, Fustec, vull dir que això és molt important. Quan tu fas una casa d'aquestes que tot és tan nou, perquè és nou tot, fins quan fan la cuina, perquè la cuina la van fer en una tarda. Dius, una tarda ja tenim cuina? Sí, doncs ja teníem cuina en una tarda, no? Vull dir, a nosaltres ens agradava tenir un claus en mà, no? I llavors, en Pep és una persona que ens hi hem entès molt bé i moltes decisions les hem pres quasi conjunts amb en Pep, no? El que tu pugui fer tot Fustec és un gran què. I al final a la vida, contra més, el lampista, el fuster, ells se n'han cuidat de tot. Al final, quan passen uns mesos, com és el cas, i vens aquí i veus que et segueixen dient que estan molt contents, que és molt pràctica, que els agrada molt, que estan encantats, és una satisfacció de dir que has complert amb l'objectiu que ells tenien. Llavors, és una satisfacció personal i també, com a nivell de Fustec, d'acabats i de tot, està satisfet.